Soc l'Emma Clapés, treballo amb vidre des de diferents tècniques i aleshores com a artista el que intento és aproximar-me a aquest material des de diferents perspectives, ja sigui des d'una tècnica amb vidre bufat que és més tradicional, un vidre més amb vidriera o formes diverses que vaig experimentant a mesura que vaig aprenent aquest material. Jo vaig començar a estudiar tècniques escultòriques, on allí tractàvem diversos materials com fusta, pedra i argila, etc., materials més tradicionals, però ja feia molt de temps que tenia el vidre, que era un material que m'interessava moltíssim, i em vaig començar-m'hi a obsessionar d'alguna manera fins que un dels projectes que vaig fer mentre ho estudiava era en vidre i a partir d'allí vaig començar a anar a un taller on jo havia après a modelar i la meva mestra de taller, que en sabia molt de vidre, doncs me'n va ensenyar. L'últim projecte que he treballat és Meandres, gestes d'una llar esbandida, que és una reflexió climàtica que materialitzo en instal·lació escultòrica. Intento contextualitzar l'individu amb un entorn terrestre i cosmològic a la vegada, on les entitats de, per exemple, espai i temps travessen tots els conceptes del projecte. El vidre m'aporta aquesta materialitat lúdica que altres materials no tenen i em captiva perquè és molt interessant el poder-lo tractar des de tècniques diferents. Meandres, gestes d'una llar esbandida, és una instal·lació que intenta molt interpel·lar aquella persona que l'està mirant. És un joc de perspectives que juguen amb miralls i vidres i alhora és una narrativa visual i per tant es fusiona text i obra visual. I d'aquesta manera el que m'agradaria que passés quan algú intenta veure l'obra és que hi hagi aquest joc constant entre qui l'està mirant i l'obra, que t'hagis d'anar movent constantment i que t'obligui a formar part del que és l'obra. Soc l'Emma Clapés i el 7 de juny em podreu trobar presentant Meandres, gestes d'una llar esbandida al Festival Niu.